Que sàpigues que no hi estic d'acord. Però els veïns hem decidit per votació que acceptem la teva proposta. Ei, collonot, eh? Ja veuràs com a la llarga ho triarà la millor opció. Demà faré la gestió per retirar l'instància. I ara, compleix la teva promesa i redacta per escrit el document del nostre acord. No pateixis. Ara mateix truco la meva advocada perquè el redacti. Hola, sóc l'Ivan. Sí, escolta, ja pots preparar el contracte pels veïns de Sant Andreu. Molt bé. Adéu, maca. Adéu. Quan el tingui, te'l faré arribar de seguida. Collons, quina eficiència, eh? Poder que ho celebrem amb una mica de cava, no? Veni, vés-ne a buscar una ampolla. Què, Cisco, t'hi apuntes o què? No s'havia perdut res amb vosaltres. Tio, ja estàs trucant la Riera, que no redacti res. Però tu ets burro o què? No l'has trucat? He fet comèdia per donar credibilitat a la nostra mentida. Ara ja tenim el que volíem. Els incolumarem paper mullat. I així podrem construir els nostres pisos tranquil·lament. Ets un fill de puta? Collonut. Escolta, i el Beni ni piu, eh? Perdó, eh? Està bé. Eli, jo vaig dir que faré aquest taller i és el que penso fer. I el cabró aquest talibán no m'aturarà, eh? Tia, últimament, amb tot aquest merder del Ross, s'ha desapuntat un munt de penya. Mira la Noé, ha hagut de cancel·lar el seu taller de malabars. I el de percussió, què? No va ni Déu. Ja, però això no vol dir que nosaltres haguem de deixar de fer la nostra, no? Exacte. Si deixem de fer els tallers, serà com acceptar la nostra derrota. Clar. Hola. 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 Sí. Que podem parlar un moment. Escolta'm, ara no puc, pots esperar un segon? Ara vinc, eh? I ara a sobre tenim els veïns donant-li la raó al Crespo. Fins i tot han anat a l'Ajuntament a retirar la instància on es reclamava que Can Serra fos un edifici d'interès local. Però nosaltres no som dels que tirem la tovallola. Lluitarem fins al final i ens quedarem aquí i farem els tallers fins al puto dia que vingui la poli. És que la que té raó. Pesadet, t'ha donat més raó, eh? A veure, quan teníem els veïns a favor, podíem lluitar contra l'Ivan. Però ara és qüestió de dies que ens fotin al carrer. I què? No és la primera vegada ni serà l'última. No, serà la sisena. Això abans no em preocupava. A veure, tu ens has dit milers de vegades el que significa aquest estil de vida. Ara som aquí i ens hem de defensar, i quan s'acabi ja buscarem un altre lloc. Doncs ja el podem començar a buscar. Eli, de debò que no t'havia vist mai així, tia. Mira, estic cansada d'haver de començar de nou cada vegada. Escolta'm, cansar-ho és casa nostra, eh? I farem els tallers i estarem units i tirarem endavant, tia. Si això és el que vol l'Ivan. Que ens desanimem, que ens farà allà mentre nosaltres i que deixem cansar-ho sense fer merda. Eli. Ells tenen raó. D'acord, vosaltres guanyeu. Molt bé, doncs va, posa les piles, que hem de fer un munt de cartells i hem d'empapar al barri. Vinga, som-hi. Vinga. Molt bé. Tia, si hem de penjar tots aquests cartells, potser que comprem una mica més de cel, o no? Sí. Tens pasta? És tot el que em queda. Ja n'hi ha prou, no? Et fa res si penjo algun cartell? Si no merda gaire. No, és un anunci d'uns tallers de música que fem a Can Serró. Si saps d'algú que li pugui interessar? Al barri no hi ha ningú que li interessi el que feu vosaltres. És un taller per nens. Ah? Pensava que no us calia treballar per aconseguir diners. Francisco, no tots som com el meu germà. No, esclar. Escolta'm, si estic a Can Serró per lluitar per un món més just, reivindicar un dret a l'habitatge i demostrar que un altre sistema de vida és possible. Sí, això és el que jo pensava. Durant un temps em vau fer sentir molt orgullós, saps? Quan us venia a veure, quan us ajudava en les vostres activitats, per uns moments era com si tornés a tenir 20 anys. Recordàveu tant a mi mateix quan tenia la vostra edat. I res d'això ha canviat. Sí, sí que ha canviat. Ara sé que no puc confiar en vosaltres. I el que és més greu, us ompliu la boca amb ideals i mandangues només per tenir una justificació per robar. I això no ho puc entendre.
Però, Francisco... Que tinguis un bon dia. Doncs jo sempre els trec de la Bíblia. Si t'estalvies una pasta. No, no és això. És que no crec que la cultura s'hagi de posseir. Escolta, m'ha dit la caca que esteu fotent amb el teu pare. Què us ha passat? Que s'ha tornat un imbècil. Si s'ha associat amb el Crespo, no m'estranya. Aquell fill de puta ha aconseguit posar-se a tothom a la butxaca. Hauries de veure com tots els veïns ens han girat l'esquena. Aquí la gent, quan li convé, deixa de fer-te costat. Abans he anat al Peris a comprar-me un entrepà i hi havia dos tios que m'han mirat amb una cara que no m'he atrevit a entrar. Ja. A mi la gent també em mira com si fos un monstre. A tu? Pel Iago. Però no penso deixar que m'enfonsin. Ja poden anar dient. És fàcil de dir. I també és fàcil de fer, si realment hi creus. No ho sé. Hi ha vegades que només de creure i no n'hi ha prou. Mira, jo he aguantat 5 desallotjaments. M'han pagat a les manis, m'he quedat sense res, he començat de zero... Però no ho sé, arriba un moment que em passen les ganes de continuar lluitant. Ja, ja sé què vols dir. De vegades rendir-se sembla la sortida més fàcil. I tant. Jo ho he estat a punt de fer. Cada vegada que entro en aquella presó estic a punt de fer-ho. Però llavors penso en la meva mare, que també va estar tancada. Clara. No, la Lali. I en la mare del Iago i... en tot el que han sacrificat per nosaltres. I llavors sé que estic fent bé. Perquè d'alguna manera, si no faig el que pugui per ser feliç, és com si les traís. I com si tot el que has fet fins ara no tingués sentit. Exacte. I no penso permetre que això passi. Mireu quin color més potent. Ah, ja? A veure... Ja. Està menjat això. Sí, que costa. Però la pintura encara està fresqueta, eh? Sí? Sí. Olé. Mola, eh? L'he trobat en un contenidor. I què en faràs? Mira. Doncs, no ho sé, he pensat que podria pintar la paret del pis a dalt i tapar les humitats, no? Digue-li a la Sandra que t'ajudi. Mira, aquesta no li demano ni d'hora. Quan la sala de l'estiguillesta pots fer els tallers de música allà, perquè aquí esteu al mig del pas i molesteu una mica. Ja, però no sé què dir-te, eh? Tal com ha anat. És que només ha vingut un nen. Doncs quin èxit. Sí. Home, la mare estava encantada, eh? Perquè pel mateix preu ha fet classes particulars. Hosti, quin morro que té la penya. Però la que estava una mica feta pols era l'Eli. No m'extranya, tenia moltes ganes de començar els tallers infantils. Però què hi foteu aquí? No necessito permís per entrar a casa meva. Foteu al camp, va. Us he de donar una notícia. Nosaltres de vosaltres no volem saber res. Tia, deixa que diguin el que vulguin. Potser és important. I tant que ho és. Suposo que el vostre advocat ja us ho explicarà. Però és que no em volia perdre les vostres cares. Desgràcia. El dia 11 de juliol... es farà el judici sobre Can Sarró. I us fotran al carrer. Així que ja podeu anar fent les maletes. Aquí l'únic que ha de fer les maletes ets tu, imbècil. Tu? Ja. M'has dit imbècil? Sí, t'he dit imbècil. I no res comparat amb el que et penso dir si torneu a fotre els peus aquí. Molt bé. Sí. Sí, sí. I quina por que tinc. Doncs més val que en tinguis, perquè no et posarem les coses fàcils. Sí, ho entens, sí. Especulador de merda? Molt bé. Nena, estàs fent el ridícul. La vostra lluita està perduda. Res està perdut fins que arriba al final. Al final ja té data. L'11 de juliol. Doncs seguirem lluitant fins l'11 de juliol. I més tard també. Però no ens pensem rendir perquè tu tinguis una puta data marcada al calendari. Eh? Oi, nois? I tant que no. Que sí. Va, ja, sí. I ara foteu el camp de casa nostra. Va. Casa vostra, però tu et sents? Si no desapareixes, et foto això pel cap. Tu prova-ho.